En Rafael Vallbona és periodista, escriptor i aficionat al ciclisme. Ho unifica tot en un bloc on ha lamentat que les obres que es realitzen a la carretera entre Cardedeu i Cànoves no hagin servit per construir un espai per on els ciclistes hi puguin circular de forma segura. Ha fet una carretera caríssima, s'han ampliat els carrils, s'ha dotat de desaigües, drenatges, rotondes, nova senyalització vertical, horitzontal, el que sigui, però s'ha deixat un voral d'apenes mig metre. Donat l'actual estat de la via, en Rafel proposa prioritzar la circulació de les bicicletes en dies i hores puntuals, com ja s'està fent al País Basc. És una carretera que, si estéssim en un país civilitzat, com a Euskadi, per exemple, seria una carretera que els diumenges estaria, el seu ús seria prioritari pels ciclistes, que no vol dir que estigués prohibit el pas dels cotxes, sinó que els ciclistes teníem ús prioritari durant una sèrie d'hores, això faria que hi hagués més afluència de ciclistes, facilitaria evitar els accidents i jo crec que contribuiria a, a paivagar i a pacificar la via pública. En Rafel demana al bloc una resposta dels responsables sobre la qüestió, però no l'ha obtinguda i tampoc no ha formalitzat la queixa més enllà de l'article a la xarxa.